avui concretament he tingut coneixement de que hi haurà una reunió aquí a València entre el president de la Generalitat de Catalunya i el president de la Generalitat Valenciana, els senyors Montilla i Camps, i jo el que els demano és no només que apostin per aquest corredor ferroviari del Mediterrani, per unir els ports de València, Tarragona i Barcelona, no? O València, Sagunt, Tarragona i Barcelona, no només que apostin per això, que se suposa que ho faran, sinó que facin prevaléixer la seva opinió sobre la dels seus partits a nivell de Madrid. No sigui cas que els de Madrid acabin manant més que ells. No sigui cas que en Zapatero i en Rajoy acabin manant més que en Camps i en Montilla, per entendre'ns, no? I que procurin imposar la seva posició. Nosaltres som les forces polítiques que apostarem clarament, d'una manera absoluta, d'una manera total, perquè aquestes infraestructures valencianes i catalanes estiguin al dia, que siguin modernes, no? Que estiguin plenament actualitzades. I a més ho farem conjuntament. Aquesta és la crida que nosaltres fem també avui en els valencians i en els catalans, de dir no us despisteu de cara a aquestes eleccions, alguns consideren que no són importants, es pensen que no es decideix res el dia 7 de juny, però per exemple a Europa es prendrà una decisió molt significativa que és per on passa els trens, per on passa l'ample de via europeu, que després ha de connectar els nostres ports o no. Si és que sí, això crea riquesa i dona llocs de treball i dona feina. Si és que no, doncs treu riquesa, treu llocs de treball i treu feina. I això es decideix, per exemple, el dia 7 de juny.